L'espai de Rita crec que està enfront d'esta sala en la que Sí. Per exemple, vostè quan va arribar allà, havia un moble bar en l'espai de Rita Barberà? Pues sí, algo sembla. Ah, sí? Sí. Un moble bar? Home, pues sembla que sí. Podria... Com que sembla que sí? O sí o no? Havia? Pues jo crec que sí, claro que sí. Vostè va veure? Està a prop. Ah, sí? Sí. I llaunetes d'estes amb berberechos? No, d'això no hi havia res, estava buit. Però la fusta, quan hi ha moltes botelles que tenen un percentatge d'alcohol elevat, fan un cercle. Com les olimpiades. I l'olor no se'n va de seguida, costa mesos de que se'n vagi. Ara ja se n'ha anat. Heu vist que en el programa hem parlat del moble bar. És així. Ho hem averiguat ja, m'està esquadrillant, ara Joan Ribó ja m'està palpant tot. Ai, redolins! Mira.